i emocions. Crearé una gran història que ens durà a altres mons. Atents, amics i amigues, el que jo vaig a contar. Jo tinc moltes ganes de les vostres escoltar. I contar, això ja s'ha acabat. Però què estàs dient si acabem de començar? Hi ha milers d'històries que podem contar. Apaga la tele I posa't a pensar. Quina barbaritat. Els premis del Sant Bori, només participar Ja és un gran rebombori. Escoles, Instituts. també universitats. Bon dia, el meu nom és Isabel Rico Villena. Estudio quint en el Centre Mare de Déu de la Salut d'Onil. La meva història es titula El gat pardal. Hi havia una vegada un gat anomenat Pardal. Somiava en volar algun dia i sa mare li deia: Pardal, els gats no poden volar. Nosaltres tenim una altra funció, perquè cacem ratolins, deixes que ens mimen els humans i coses així. Però mare, jo vull volar i no pararé fins a aconseguir-ho, li va contestar. Pardal ho va intentar una vegada, una altra. Un dia es va trencar la cama i va estar molt de temps sense poder manejar-se. Per això no li va impedir intentar-ho més vegades. Sa mare vivia més al veterinari que a la seva casa i no sabia com convencer a Pardal per a que ho deixara estar. Un dia Pardal va arribar molt content i alterat i va dir: Mare, he de dir-te una cosa. Tinc un amic anomenat Piu Piu i m'ha dit que si em deixes em pot ensenyar a volar. Em deixes? Però, Pardal, no vull que es facis mal. El veterinari m'ha dit que no vol veure't més allí, va dir la seva mare. Pardal no va fer cas a sa mare i se'n va anar amb el seu amic Piu Piu. Com era tan cabut i després de tant intentar-ho, un dia ho va aconseguir. No podia volar com els pardals, però sí volava des d'una teulada fins a l'altra. Pardal es conformava amb això. Ja ho havia aconseguit. Va volar. Veus, mare, com puc volar? Digué Pardal. Al fi, el que la seguís l'aconseguix. Però és impossible si ho vols amb tot el cor. Conte contat, ja s'ha acabat. La festa de les lletres del País Valencià. Present difícil. Totes les paraules volen a ver. El nostre idioma és molt valent. Posa't a escriure. Pots inventar. Tot està per començar. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Són els premis del Sant Bori. La, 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 la. Voleu participar als Premis de Sant Bori? Què hem de fer? Molt senzill, en valencià. Clar que sí! Escriure una història o un gran conte inventat. Els infants que no escriuen també poden dibuixar. Recordeu que estos premis són per a participar. Me'n vaig anar a casa amb el cap un poc ratllat. Quina història escriuria que tinguera trellat? De faves, Fantasmes, bruixes, gegants, monstres, princeses, elefants. Bon dia, el meu nom és Nacho Sánchez Martínez. Estudie a primero de la ESO a l'Institut Fray Ignasi Barrachina d'Ibi. La meva història és d'intriga i s'anomena El secret del molí de paper.
En un poble de la Comunitat Valenciana, cridat Ibi, fa uns 84 anys va succeir un misteriós fet en un emblemàtic edifici, el Molí de Paper. Este edifici era un refugi per als xiquets i xiquetes dels pobles de la comarca de les famílies afectades per la Guerra Civil. Ahí es donaven asili, els cuidaven, els alimentaven i els educaven, i jugaven amb ells, perquè la guerra fora més suportable i menys traumàtica. L'any 1936 va arribar al Molí de Paper un grup de xiquets refugiats de diverses poblacions de la comarca, tots ells o quasi tots enviats pels seus pares. Menys un, que per desgràcia van morir en la guerra. Era un xiquet revoltós i rebel i complicat, i no a tots els queia bé. El seu nom era Rafael. Un calorós dia d'estiu, Rafael va estar tot el dia emprenyant els seus companys i prop de les 10 de la nit se'n van anar tots al llit. L'endemà, al despertar, Rafael no estava. Van veure un llençol penjat per la finestra de l'habitació i van pensar que era algunes de les seues malifetes. Al veure que queia la nit i no apareixia, els cuidadors van preguntar als seus companys i caps d'ells van saber donar-los una resposta. Després van emprendre la seva busca. Van passar uns quants dies i no apareixia per cap costat. Van buscar en les trapes, bases, llavadors, coves del barranco dels molins, etc. Però Rafael no va aparèixer per cap lloc. Al final, a conseqüència del llençol penjat per la finestra, ho van donar per fugat. Quan va acabar la guerra en l'any 1939, el Molí de Paper va tancar les seues portes com a centre de refugiats de la Guerra Civil Espanyola i els xiquets van tornar als seus pobles per a reunir-se amb les seues famílies, o el que quedarà d'elles. Amb el pas dels temps se va anar deteriorant i caient a trossos, fins que fa uns pocs anys es va restaurar per a donar lloc a un alberg per a col·legis i instituts i grups de gent que vol fer esports de muntanya, conèixer la vila llogatera o simplement desconnectar de la vida quotidiana en un paratge natural. Un any després de la seva restauració, en la classe de primer de l'ESO de l'Institut Fray Ignacio Barrachina, van ser a visitar el Molí de Paper i van acampar 2 nits. Just en l'habitació on dormia Rafael, el xiquet desaparegut, els va tocar a dormir a un grup d'amics que es cridaven Margarita, Sole, Rodrigo, Gustavo, Gonzalo i Federico. La primera nit van percebre un ambient un poc rar en l'habitació. Escoltaven veus i se sentien observats. Gustavo, que era el més seriós de tots, eixa mateixa nit va tindre un malson. Li perseguia una ombra misteriosa dins del molí. Al matí següent, des de lluny, se'l va contar als seus amics i tots es van quedar molt estranyats, ja que segons ell no solia tindre malsons. Després del 10 de juny van partir d'excursió al barranco dels Molinos i van tornar a l'hora de menjar. Sole estava molt cansada i va decidir tirar-se una estona per a descansar i va tindre també un malson. En el berenar se'l va contar als seus amics i va resultar ser el mateix malson que havia tingut Gustavo. Federico, que era el més aventurat dels 6, va decidir que havia que investigar el que
d'ells. Just al costat del molí de paper hi havia una masia on vivia una anciana de 90 anys d'edat que va observar els xics nerviosos, intranquils i pertorbats. Una de les vegades que van eixir al carrer va cridar a Margarita per a preguntar-li: «Xiqueta, què vos succeeix? Que veig que no us divertiu com la resta dels vostres companys». I Margarita li va contestar: dos dels meus amics han tingut un malson, en què una ombra tenebrosa els perseguia pel molí de paper. I l'anciana li va contestar: «M'imaginava. Crida als teus amics i vos contaré la història del que va succeir fa 83 anys en l'habitació en què dormio». Margarita va córrer on estaven la resta dels seus companys de grup i els va demanar que anessin a escoltar el que l'anciana havia de contar-los. Estos van assentar molt intrigats al voltant de l'anciana i esta va començar la seva història. Fa 83 anys, en este mateix lloc, però en altres condicions i destinat a altres fins, un xiquet molt revoltós, cridat Rafael, va desaparèixer en estranyes circumstàncies i els seus cuidadors ho van donar per desaparegut, sense investigar realment què havia succeït. Però la gent de la contornada mai acabem de creure que Rafael s'escapara, ja que no tenia, per desgràcia, on anar. Compten alguns veïns de les masies de la contornada del molí, senten veus d'auxili i senten sorolls dins del molí. Inclús algun obrer de la restauració va arribar a comentar que va veure una ombra. Després Federico li va preguntar a l'anciana: «Per què van pensar que Rafael havia desaparegut?» L'anciana li va contestar: «Perquè van trobar un llençol penjat de la finestra de la seva habitació». Els xiquets es van alçar i van tornar a l'interior del molí per a sopar amb la resta dels seus companys de classe. Després de sopar es van reunir en l'habitació per a veure què farien l'endemà per a investigar sobre la desaparició de Rafael. Eixa nit van tornar els malsons, però esta vegada van ser Margarita, Rodrigo, Federico i Gonzalo els que les van tindre, amb la diferència que a un d'ells, a Gonzalo, no li perseguia l'ombra per dins del molí, sinó per fora. Al matí següent, en el desdejuni, van debatre per què tots havien tingut el mateix son, excepte Gonzalo, que era pareguda, però canviava el lloc de la persecució de l'ombra. Van decidir explorar la contornada del molí per a veure si a Gonzalo li resultava familiar algun lloc. De sobte, quan estaven per la part de darrere el molí, Gonzalo va alçar la mirada del sol i es va trobar amb un arbre que li resultava conegut. Van córrer fins a l'arbre i, per més voltes que li donaven, no trobaven cap pista. Rodrigo, que era el més maldestre dels sis, va tropeçar amb l'arrel de l'arbre i va callar de boca. I al posar les mans en el sol van notar la superfície llisa i gelada.
Tots els xics van córrer cap a on estava Rodrigo i es va posar a llevar pedres, terra i herbes, i van trobar les portes del que va ser un refugi antibombes. Els xics es van mirar, bocabadats de veure el que havien descobert, i van decidir obrir les portes i entrar sense avisar a cap monitor de que els acompanyaren en l'excursió. Van entrar, van encendre les llanternes del seu mòbil i van abaixar els 4 escalons que tenia el refugi. Quan van veure aborronada imatge es van quedar perplexos i sense parlar. Hi havia 4 xiquets que per la grandària pareixien... Hi ha 4 esquelets que per la grandària pareixien de xiquets. Un d'ells estava més separat dels altres 3 i al seu costat, en el sol, havia escrit un nom en sang, Juanjo. Els xiquets van eixir corrent molt espantats a la cerca dels monitors i en menys d'una hora allí no cabia ni una agulla de cap. El lloc del crim estava ple de policies, guàrdies civils i forenses. L'institut va decidir donar per finalitzada l'excursió i tornar al poble. Els xics van quedar en la porta del poliesportiu, es van assentar en cercle i cap deia res allò que els ha succeït, fins que Federico va llançar una pregunta. Qui seria Juanjo? Per què l'ancià ens va parlar d'un cert Rafael? Però no va dir res de Juanjo. Després Sole va dir que haurien de tornar i parlar novament a l'anciana, i es van posar novament camí al molí. Quan els quedaven pocs metres per arribar a la masia de l'anciana, la van veure sentada en la seva cadira, on feia un dia van estar parlant amb ella. Es van acostar i Margarita li va preguntar: per favor, ¿ens podria dir qui era Juanjo? A l'anciana se li van omplir els ulls de llàgrimes i es va preguntar plorant: per què me pregunteu per ese nombre? Per eixe nom. I preocupat va dir Rodrigo: perquè eixe nom estava escrit amb sang junt amb un dels cadàvers que hi havia més apartat en el refugi antibombes. Juanjo era mon pare, va dir l'anciana sense deixar de plorar. Federico li va preguntar: senyora, a qui es dedicava son pare? Mon pare era el casolà del molí. Ell s'encarregava del seu manteniment i ajudava als voluntaris amb l'atenció dels xiquets refugiats. Els xiquets van consolar a l'anciana i es van despedir d'ella. A la nit, ja a casa, una vegada dormits, els 6 xics van tindre el mateix son esta vegada. No es tractava d'un malson, sinó d'un agradable son. En els seus sons apareixia Rafael, donant les gràcies per haver trobat els cadàvers i per haver ajudat a la policia a resoldre el cas del que va succeir en el molí de paper en la Guerra Civil. Al matí següent van tornar a reunir-se per anar junts a l'institut i de camí van conversar el seu somni. En la classe de llengua valenciana, la professora els va informar que els cadàvers que van trobar eren de 4 xiquets i que pensaven que es van escapar i en realitat el que va passar va ser que el casolà del molí de paper els va assassinar perquè eren molt revoltosos i no feien ni menys que diableries. I
i emprenyaven als cuidadors. I el cadàver que havia apartat dels altres 3 era el de Rafael, que va ser el que va escriure al seu costat en el sol amb la seva pròpia sang el nom del seu assassí, Juanjo.